from Anonymous 41. Internet i les xarxes socials van arribar per a quedar-se i tot va canviar, especialment en el món periodístic i de la comunicació. En molts pocs anys, el panorama mediàtic ha canviat d'una manera radical les normes del joc. I ara, la generació Z s'informa de forma molt diferent de com ho fan els millennials o els boomers. Sí, perquè la denominada Internet 2.0, la de la participació, la de les xarxes, que ha propiciat el que anomenem periodisme ciutadà, ha provocat una crisi sense precedents en els periòdics, en les ràdios i en les teles. Una crisi que afecta als missatges i als receptors, però també als periodistes i als treballadors que depenen de la comunicació, que afronten ara mateix un futur difícil i ple d'incògnites. La nova situació ha provocat el sorgiment de figures com la dels influencers i l'arribada de nous formats d'àudio que triomfen entre els més joves i es converteixen en els nous fenòmens comunicatius del nostre temps. La televisió és un mitjà en crisi permanent, o això volen fer-nos creure algunes empreses privades del sector. Des dels anys 80, a Espanya es va produir la liberalització del mercat radioelèctric, amb l'aparició primer de les autonòmiques, TV3, EITB, Telemadrid o Canal 9. I poc més tard van arribar les televisions privades, Antena 3, Tele5, Canal Plus. Després vindrien 4 i La Sexta. I bastant després, l'aterratge de la TDT, la televisió digital terrestre. Molta oferta, encara que temàticament s'emeten moltes més hores de programació similar. Per descomptat, esta competència massiva no ha sigut bona per al negoci. La televisió és cara i cal pagar-la, i el que hi haguera tanta oferta va suposar un revulsiu molt negatiu en el panorama audiovisual. Encara que a la Comunitat Valenciana experimentem una peculiaritat. Canal 9 va tancar en 2013, immersa en tot este context de la crisi dels mitjans, encara que en este cas va ser pitjor per la mala administració primer i després per una decisió política del govern de la Generalitat que la va condenar al silenci. Afortunadament, poc després els valencians van recuperar el servici públic, amb nou nom i impuls renovat, Apple Media. Però no acaben així els problemes. Les plataformes van arribar per afegir encara més incertesa en l'ecosistema televisiu. Grans marques globals com Amazon, Netflix o Disney han entrat amb força en la distribució audiovisual. És rar que en casa, avui dia, no existisca un abonament a alguna o diverses d'aquestes plataformes. Ara, el consum de ficció i documentals es fa de manera massiva, mitjançant els abonaments previ pagament i en què en alguns casos també comencen a incorporar el finançament per publicitat. També els periòdics i mitjans escrits passen una crisi molt potent. La distribució de la premsa en paper continua baixant dia a dia, encara que no ha desaparegut i continua aguantant, a pesar que alguns van pronosticar que s'acostava a la seva fi. La veritat és que el model de negoci de venda per exemplar i el finançament mitjançant anuncis inserits en les pàgines és cada vegada més reduït. I a més, el pastís cal repartir-lo entre molts. Va ser l'arribada d'internet la que va propiciar la crisi. Els periòdics i revistes tradicionals es van afanyar a llançar la seva versió web, que ara tenen tots. Però, qui paga els periodistes, als maquetadors, als dissenyadors i desenvolupadors? Perquè així hi ha un altre problema. Els gastos són ara majors, amb la doble versió en paper i en línia. Però els ingressos per venda i publicitat del paper s'han reduït i els guanys de la publicitat en línia són també baixos. I això que han intentat guanyar diners per les dues vies. La primera, mitjançant els anuncis, i la segona, mitjançant la subscripció en línia. El periòdic que millor ha aconseguit finançar-se mitjançant aquest segon sistema és el New York Times. A Espanya, quasi tots els diaris tenen doble versió, de pagament i gratuïta, però les xifres indiquen que quasi tothom accedeix només a la que és gratis. La gent està disposada ara a pagar sense problema per veure una pel·lícula o una sèrie, però no per accedir a un contingut periodístic escrit. I amb este panorama ja complicat arriba el denominat periodisme ciutadà. És a dir, qualsevol amb una càmera inclosa en un telèfon intel·ligent i amb accés a internet, pràcticament tothom, pot convertir-se en periodista. I la pèrdua del bon nom no arriba tan sols als amos, als grans caps de les empreses de mitjans de comunicació, sinó que arriba també als professionals del periodisme. El periodisme ciutadà, primer a través de Facebook i Twitter, i altres xarxes socials, es converteix en una alternativa deslocalitzada, independent, i sorgeixen els influencers, aquests grans emissors que aconsegueixen seguidors, interacció i impactes, en alguns casos majors que els que aconsegueixen els mitjans tradicionals en plataformes com TikTok, Twitch
Telegram. I en un fenomen que ocorre a Espanya, però també a nivell universal, determinats discursos utilitzen estos mitjans per a difondre els missatges d'odi, racistes, contra la diversitat sexual i de suport al feixisme i al franquisme. També l'àudio es revoluciona tot. La vella ràdio canvia i la transmissió en línia fa que sorgisca un fenomen que pot tindre un recorregut molt gran en el futur. Els podcasts, que rebem a través dels nostres auriculars, tenen unes xifres d'implantació envejables entre els menors de 20 i 30 anys. A tot el món sorgeixen programes amb gran èxit. A Espanya, Jordi Wild, també influencer, té un dels podcasts que més se senten, en este cas amb l'afegit del vídeo. També sorgeixen programes originals com La Ruïna, que es grava en un teatre i en el qual assistents i convidats comparteixen la seva anècdota més incòmoda, en format de comèdia. O com a documental de no ficció. Propostes com la de Dios, Patria y Unque, en el qual el periodista Miquel Ramos denuncia les pràctiques d'una secta religiosa. Això és tot. Ja veieu que el panorama dels mitjans està regirat i que cada vegada és més difícil exercir una professió periodística que assumís una fortíssima crisi econòmica, de reputació i d'identitat. I també que no cal confiar cegament en les noves xarxes socials. Cal pensar-ho molt bé abans de compartir les informacions. La manipulació aguaita darrere de qualsevol cantonada.